és un privilegi tenir-la aquí, gràcies a la Rosa Maria. Ja es posa vermella. Doncs moltíssimes gràcies. Jo em sembla que no s'ha de dir res més de tu. Simplement que és una dona que per sobre de tot i per damunt de tot es fa estimar. Gràcies per venir. Gràcies, Joan. Gràcies. Doncs molt bona tarda. Moltes gràcies per convidar-me a compartir aquesta tarda amb vosaltres i per poder compartir junts aquest repte que tenim de ser constructors de pau. Jo crec que la nostra vocació, la nostra missió, la nostra raó de ser, de viure, no és una altra que la d'estimar, i quan estimem la pau floreix, la felicitat és una realitat, la vida digna és una realitat. Però si parlem de que hem de ser constructors de pau, hem de construir i no només construir en un lloc preciós, sinó també hem de construir en un lloc que avui hi ha molta destrucció, hi ha molt d'odi, molta violència, molta enveja, i hi ha uns valors que han canviat. És veritat que els valors han canviat, però podem dir que han canviat tant com perquè aquells que vulguin dir que són els grans promotors de la pau i que es mereixin els premis de la pau pretenguin fer la pau fent guerres. Qualsevol semblança amb la realitat política és coincidència. No estic parlant de ningú. Ens han venut i el món sembla que ha comprat que a la pau l'hem d'aconseguir amb la prepotència i amb la violència. Fa anys que sentíem que deien: si vols la pau, prepara't per la guerra. I l'havia sentit i era una frase que m'havia quedat i que no vaig entendre ben bé fins que vam arribar a una situació de guerra, de violència, de destrucció com la que s'envolta. I ara potser diu: ostres, ha vingut la monja profeta de calamitats. No. He vingut a dir que la guerra, la violència, l'odi no poden tenir l'última paraula. Nosaltres som militants de l'esperança i creiem que l'única força que pot transformar és la de l'amor que es fa servei. I avui no basten només paraules i una fe que no sigui capaç d'embarrar-se, d'estar allà on hi ha dolor, on hi ha feblesa, on hi ha vulnerabilitat, on hi ha guerres, on hi ha manca d'estimació. La fe en Jesús, la fe de l'Evangeli, es demostra en l'amor que ens tenim els uns als altres. Deien, aquell que diu que estima Déu i no estima el seu germà és un mentider. I hem vingut a aquest món no per viure al cel. Hem vingut a aquest món i Jesús es va fer un dels nostres per ensenyar-nos a viure humanament. Ell va venir i va parlar del regne de Déu. Què és el regne de Déu? El projecte que té Déu, que tots els seus fills visquin amb dignitat. El projecte de Déu és que a tothom li mereixi la pena viure. I sabeu una cosa? Hi ha molta gent a la que no li mereix la pena viure. Hi ha molta gent que no té cap argument cada dia per aixecar-se. Perquè van sortir de casa seva, perquè estaven malament, estaven en guerra, estaven en pobresa, i arriben a un altre lloc i no són persones, són il·legals. I si hi ha alguna cosa és el que sobra.
I tenim un altre problema, que hi ha alguns que diuen que han fet una opció per estar els més pobres, els més encobrits, però el que fan és ideologia per perpetuar-se en el poder i acaben utilitzant també els més pobres. I nosaltres estem aquí per una altra cosa. I deixa'm, Joan, que digui una cosa. Nosaltres, el del nostre gremi i els cristians, som els pitjors vendedors del millor dels productes. No sabem vendre això que tenim. La gran força i la gran revolució que se'ns ha donat és un missatge molt senzill. És d'un que va aparèixer en aquest món i que va passar pel món fent el bé. I que va passar per aquest món vivint una paraula que sempre la repeteixo. Rosa, tu m'has escoltat 200.000 vegades. Un que va passar pel món vivint la compassió. I què és la compassió? Això que diuen pobrets, desgraciat? No. La compassió és la passió compartida. Jesús estava enamorat de la humanitat i no podia suportar que la gent no estigués bé i no podia suportar el sofriment de la gent. I avui ens trobem amb algun que diuen que Déu vol el sofriment i que oferim el sofriment. Déu no vol el sofriment de ningú. Una altra cosa és que Déu ens ajuda en el moment del sofriment i ens dona força per superar i ens dona força per acompanyar a tots els que pateixen. No sabem vendre aquest producte. El missatge que vull compartir amb vosaltres, diu constructors, aquí m'han dit que gravàvem, però no sé si lo hem encès. Està encès això, no? Sí, doncs ja està, sí. El missatge que vull compartir amb vosaltres és explicar des d'on parlo. Jo fa uns anys, que diuen que soc monja de clausura, això no s'ho creu ni Déu, soc monja contemplativa, parlava des d'on, sempre dic, des del claustre, des del convent, i moltes vegades he dit que el meu claustre és el món. I el claustre, l'espai per contemplar, és allà on ens situem per contemplar la realitat i actuar. I jo em situo, i el lloc d'on parlo avui és d'una comunitat en la que vivim monges contemplatives, monges que viuen l'Evangeli, que creen el missatge de l'Evangeli i que com que creuen aquest missatge, encara que les normes i les estructures eren altres, han decidit obrir les portes per acollir aquests, perquè s'han cregut el missatge, era foraster i em vau acollir, estava nu i em deu donar vestit. És una comunitat en la que les monges viuen, vivint, acollint a les persones. Parlo des d'on? Des d'una comunitat de creients que quan escoltem la paraula de Déu ens preguntem, i això què té a veure en la nostra vida? I parlo també des d'un espai de contemplació, com en aquest últim temps, és des de la guerra. Tinc el trist privilegi d'anar molt sovint a Ucraïna. Aquest mes aniré per vegada número 42, des que va començar la guerra, i vaig bàsicament per una qüestió molt clara. Fa temps vam obrir les portes del convent per acollir a refugiats. La guerra havia començat 2013, 2014, i va començar a acollir gent. Gent que una guerra que nosaltres no sabíem que existia i que els governs d'Europa tampoc reconeixien. Per tant, la gent que venia, perquè estava el seu país en guerra, estava en una situació il·legal. I clar, quan tu obres les portes de casa teva i comparteixes el plat de taula cada dia i escoltes el seu missatge i saps el que significa tenir alguna persona que ha mort, que l'han matat, que comparteixis les angoixes i les esperances d'una gent, en el moment que esclata la guerra, la invasió a gran escala, després d'uns quants anys, t'adones que què faria una mare si té un fill que està en un altre lloc? Aniria a buscar-lo? Què fem quan estimem? L'amor és inquiet, es mobilitzem i ens preguntem davant d'això què és el que puc fer. I nosaltres tenim una sort, Rosa Maria. Quan hem fet una opció, Joan, és per estar alliberats i per poder dedicar-nos,
com deia un monjo benedictí argentí, per obrir els braços, per abraçar a tots, però no tancar-los per retenir a ningú, no són nostres. Per obrir els braços, per abraçar i estimar, sí. I aquesta és l'opció de vida que hem fet. I és la millor opció de vida que hem fet. No és la millor opció de vida. Cadascú l'opció que ha fet és la millor. Però quan diuen, i no tenen llibertat, i diuen, mireu, us explicaré una cosa que crec que va ser la millor decisió de la meva vida. Quan l'any 2022, en el mes d'abril, acabava de començar la guerra o la invasió a gran escala en Ucraïna. I nosaltres anàvem un dia anterior amb tot un grup de 5 autobusos, anàvem a un camp de refugiats a Polònia a veure totes les persones que havia que tenien que portar a Catalunya perquè estaven fugint de la guerra, un camp de refugiats. I jo anava amb el grup d'avançadilla per preparar-lo i després arribaven els altres. Quan estava a punt d'arribar a aquest camp de refugiats, em truquen per telèfon. Em diuen, el responsable de tot el grup, que anaven amb molts voluntaris, anàvem amb els voluntaris de CaixaBank i lo liderava una de Lleida, la Meritxell Ripoll, estava amb ella també, em truquen per telèfon, i em diuen, oye, en lloc d'anar en lugar de ir al campo de refugiado de Tesco, ¿por qué no vas a la frontera de Medica, que ya habíamos estado la nit anterior, y entregas una ambulancia que traen los voluntarios de CaixaBank que han comprado en Navarra y necesitan que alguien la entregue en la frontera? Cambio el recorregut, vaig allà a la frontera, espero, veig que tenia l'ambulància i que portaven una altra ambulància també els de Pamplona i diuen, bueno, doncs les hem d'entrar fins a l'hospital, però les entrarem nosaltres, els de Pamplona. I dic, no, a la que m'han dit que entraré jo al país. I tothom tremolant, i em truca per telèfon el responsable de tota l'expedició i em diu, mira, Lucía, me dicen que estás por entrar a Ucrania y quiero que sepas que vas con un grupo y que no tendrías que entrar, que no tienes seguro. Ellos tampoco tienen seguro. En un país en guerra no hay seguros. Todos los voluntarios estáis geolocalizados y entonces no sería bueno que se sepa que alguno ha entrado, porque nosotros venimos a traer ayuda hasta la frontera. Y nosotros, mira, Raúl, no sigas hablando, porque si yo me he hecho monja es para no darle razones de mi vida a ningún hombre. Así que voy a entrar. Aquesta raó va ser suficientment important per creuar la frontera i arribar al cor de la guerra i trobar-me a cara descoberta amb el rostre de nois de 18, 19, 20 anys que portaven unes setmanes de guerra i que ja estaven mutilats amb el cap obert i que et suplicaven ajuda i suport per als seus companys que morien com a mosques cada dia. I dic que és la millor decisió que segurament si hagués tingut un altre tipus de responsabilitats i obligacions no hauria pogut fer. Perquè jo crec que hi ha una cosa que és important, tots hem de ser responsables dels compromisos que hem assumit. I si un ha assumit un compromís amb una família pròpia, amb fills, amb els nets i amb la parella, ha de ser responsable fins al final. Nosaltres podem ser responsables perquè hem assumit un compromís amb la humanitat. El problema és que a vegades l'estructura no ens deixa ser lo lliure que hauríem de ser per poder entrar dintre. I dic que he tingut el trist privilegi de poder creuar la frontera i entrar en un país en guerra. I vaig entendre, a força d'anar, entrar, sortir, acollir a la gent, portar refugiats, portar-les de vacances aquí, vaig aprendre a entendre una cosa que mai m'havia imaginat. Es entendre l'odi dels bons, el odio de los buenos. Quan et trobes amb gent que el seu dia a dia són els atacs, és la mort, és la violència, i quan t'ho expliquen personalment, que han matat el seu fill, que
que han perdut casa seva, que han tingut que marxar i que volen tornar per fer justícia. Tota aquesta gent era gent bona, és gent bona, és gent que estima els seus fills, que estima el seu país, que estima la seva terra i que no entenen per què han entrat a destruir-los i a destrossar-los. I enmig d'aquesta situació vaig comprendre i vaig entendre que moltes vegades en la nostra societat tenim moltes excuses per no assumir un compromís, per rentar-nos les mans i per carregar amb totes les culpes a Déu. No, jo no crec en Déu perquè, mira, ha passat tal cosa i se m'ha mort, he tingut una malaltia i no sé què, i aquesta societat i no sé què. Excuses. A Ucraïna, al cementiri, quilomètric, enmig de moltes tombes, em trobo amb les mares que ploren la mort dels seus fills i que van cada dia i que demanen a Déu que concedeixi la pau i que quan ja tot els ha fallat, perquè els han promès moltes coses en aquest món i la gent no ha mantingut, ni els polítics, ni ningú ha mantingut la seva paraula, aixequen els ulls al cel perquè creuen que algú no els fallarà. Quan un estima de veritat i està ferit i és sincer i fa el camí de retorn al propi cor i elabora totes aquestes vivències, reconeix la seva limitació i aixeca els ulls al cel i demana forces. Per què? Per quedar-se contemplant, no tenen temps per quedar-se contemplant allà en l'estratosfera, per activar-se i per preguntar-se amb el que soc i amb el que tinc, què puc fer perquè els altres estiguin una mica millor? Hi ha una guerra, hi ha violència, hi ha destrucció. Què podem fer? Com ens podem activar? Ucraïna, un país marcat per l'ateisme de la Unió Soviètica, un país europeu marcat per la secularització, els joves tampoc no s'han batejat, no han anat a missa, no coneixen l'Evangeli, però les esglésies estan a petar. I quan jo portava els rosaris que em donava el papa francès, veieu com la gent ho esperava. I alguns esperaven i creien en un Déu que mai els havien parlat. Però a lo que estaven sensibles i a lo que està sensible el nostre món i la nostra humanitat és que nosaltres, els creients, serem creïbles només si som capaços d'acostar-nos als que pateixen i estimar-los. I estar al seu costat. I preguntar com estan, i què necessiten, i com se senten. Aquesta és la fe. I no el que moltes vegades ens han venut, que són discursos preciosos, però que no convencen a ningú. Està molt bé això de l'adoració. És clar que sí, i la fem i la farem. Però quan fem adoració, hem de desxifrar què és el que fem. Quan anem a congregar i ens alimentem, puc parlar d'això perquè estic parlant aquí a l'església i la majoria de vosaltres sou creient i heu anat a catequesi i heu ocultat de parlar de tot això. Si estigués parlant amb un grup de joves d'avui segurament no entendrien el que estic dient, no? Però quan nosaltres anem a l'església i congreguem i adorem, és bo que nosaltres diguem i siguem honestos amb nosaltres mateixos. És una fuga per desconnectar-me de la realitat i la fe per dir què vols que som nosaltres i que bé que ho estem fent, o és un reclam, que segurament per això esteu aquí, perquè sou persones que creieu de veritat, per dir, doncs això que estem adorant és aquell que s'ha fet pa partit i repartit i que un dia quan estava per marxar d'aquest món, li costava marxar d'aquest món. Per què? Perquè s'havia enamorat de la humanitat, perquè estimava els seus amics, però ell venia a dir que la força de la vida és la no violència i l'estimació, i amb això s'estava carregant la política, el poder polític i el poder religiós. S'estava carregant els fariseus que s'havien apropiat del temple i que estaven promovent una adoració, i ell deia, no, Déu vol adoradors en esperit i en veritat. Com ressona avui quan diem, comença a veure un munt de gent de joves que són adoradors i que van a adorar i que van a les esglésies a cantar i que no sé què. Adorar
seus amics. I com aquests eren una mica burros, doncs va voler explicar-les amb gestos el que volia fer. I què va fer en aquest sopar abans de marxar d'aquest món? Es va posar a rentar els peus els uns als altres. I què va dir Pere, el primer papa? No, a mi no em rentaràs els peus. Si no els rento els peus i vosaltres no feu el mateix entre vosaltres, no teniu dret a seure en aquesta taula. Aquest és el missatge de Jesús, aquest és el missatge de l'Evangeli, aquesta és la força per convertir la guerra en pau, la violència en no violència, i per anar contracorrent, ens hem de fer servidors i no prepotents i opressors. I un cop que va rentar els peus, veu el que heu fet? Això mateix és el que deu fer vosaltres els uns als altres. I després se va posar a taula i va agafar el pa i el va partir i el va repartir. Escolteu, això és el meu cos. Ostres, què està dient? Nosaltres, el mateix que va dir, ens hem de deixar menjar. Oh, soc tonto. No, ens hem de deixar menjar. Hem de posar la nostra vida al servei dels altres. I aquesta és la no violència que genera més violència en els cors per despertar. I això és el que celebrem en la nostra fe. Constructors de pau. I la pau es construeix en gestos concrets. El papa francès, torno a citar a un argentí, no me'n falta citar Messi ara, perquè si no en citem entre els argentins no en cita ningú. El papa francès deia que aquest temps difícils, aquest temps de violència, aquest temps en què s'ha globalitzat la indiferència, que em dona igual, que aquest temps són el temps per emprendre la gran revolució, que és la revolució de la bondat i de la tendresa. I és la revolució de començar a verbalitzar i a posar el nom real a això que fem, a les nostres accions, als nostres compromisos. Per què avui no parlem d'amor? Hi ha uns calendaris que us regalarem l'any passat quan ho vam fer, era un projecte d'infància. L'any passat, quan ho vam fer, el tema era la bondat. I els mentors d'un grup de nens deien, no poseu bondat, poseu empatia. No, senyors, l'empatia no és la bondat. La bondat és la capacitat d'estimar als altres, i quan estimes als altres sí que entres en l'empatia, però va més enllà de lo merament sensible. Em poso en la pell de l'altre. Soc capaç de plorar amb les seves llàgrimes. Soc capaç de ser feliç amb les seves alegries i amb les seves esperances. Soc capaç de remengar-me i de preguntar-me què puc fer. La pregària és molt important com a moment de silenci, de retorn al propi cor, de deixar que totes les coses puguin reposar, que tot pugui tenir la transparència que es necessita per agafar i posar-nos dret amb força i poder esdevenir nosaltres pregària i clam. Quan jo veig les barbaritats que veig quan estic a Kiev o a Kharkiv o els atacs, no us penseu que jo dic Ave Maria Puríssima. Però no, m'enfado i demano el cap de Putin i soc argentina i dic molts tacos. Però aquesta violència és la que després m'activa per tornar i dir, bueno, mantenir converses interiors, i el que he vist no és per mi, és per venir i explicar-ho. Per tant, gràcies per deixar-me explicar-ho, perquè compartim i que ens preguntem. I primer de tot, ens estàs parlant d'una guerra. Sabeu per què us parlo de la guerra? Perquè hem arribat tard. Hem arribat tard i per això tenim una guerra i tantes guerres com hi ha. I parlo de la guerra i de lo que significa. Papa Francesc deia, què passava en el tema d'Ucraïna? Hi havia un conflicte.
i va haver un tema d'una annexió i va començar una invasió, però què va passar? Si això tenia que haver solucionat de forma política o diplomàtica, però què van fer amb aquest foc que hi havia? Van tirar gasolina al foc. I quan tires gasolina al foc, ja això no es pot apagar. I ara és impossible detenir aquesta barbàrie. Per què explico el que està passant? Perquè hem de ser constructors de pau en el quilòmetre zero allà on estem. I com a cristians, com a creients, com a persones, només serem constructors de pau si al quilòmetre zero comencem a construir aquest regne treballant perquè a tothom li mereixi la pena viure. Aquí en el quilòmetre zero, quan vaig començar l'any 2008-2009 la plataforma dels aliments, venien molts voluntaris. Recordo un dia que va venir una senyora un dia i diu, quiero ser voluntaria para sentirme bien. I el dia que et sentis bé marxaràs, no? Si no passa és que ja estic una mica farta i no soporto el meu home. Entonces vindré aquí i dic, mira, saps què? El dia que suportis el teu home i comencis a aguantar-lo una mica més, vine, perquè si no em vindràs aquí de mala llet. Intenta refer la teva relació en el quilòmetre zero. No vol dir que hem de ser perfectes per anar a fer un voluntariat, però sí que vull dir que el compromís ha de ser al quilòmetre zero. Tenim molts fronts de guerra en el nostre espai. En aquest moment està creixent moltíssim un discurs que està criminalitzant els més pobres, els immigrants, els més vulnerables. Els està criminalitzant i això donarà vot, segurament. I tenim un discurs d'aquells que es volen utilitzar també per mantenir-se en el poder al preu que sigui. I enmig de tot això, la missió dels creients hauria de ser entendre que nosaltres estem aquí per fer només una cosa: rentar-nos els peus els uns als altres, fer-nos servidor els uns dels altres, preguntar-nos què és el que podem fer perquè algú estigui millor. Ser adoradors en esperit i en veritat. Moltes vegades ens han explicat aquesta paràbola del bon samarità. A que sí? L'hem escoltat moltíssimes vegades, no? Aquell que va pel camí, que lo agarren uns lladres, se't deixa el malferit a terra, i passa un que anava al temple i dona la volta i va, i passa un altre que no sé què, i passa un i s'acosta i el guareix i el posa en la seva cavalgadura i el porta perquè un el cuidi i el diu i tot el que gastis de més quan torni t'ho pagaré. Qual és el paper nostre aquí? Què som nosaltres? El ferit? Moltes vegades serem el ferit al que ens han fet mal i estem tirats en el camí. I estem esperant que algú passi i que ens pugui compadir-se de nosaltres i ajudar-nos. Els primers ferits que van portar d'Ucraïna, un noi de 19 anys, Sergi, ens demanava per què feu això? Un dels que venia a mi deia, perquè si em passés a mi m'agradaria que també algú ho fes. En la paràbola, quan Jesús explica, ens hem posat a veure si érem nosaltres el samarità. Possiblement som el ferit. Juguem tots els papers de la UCA i mirem, si som els ferits, necessitem que algú es compadeixi de nosaltres i a vegades hem experimentat el dolor, la vulnerabilitat, la feblesa i per això podem empatitzar amb els que estan en aquesta situació de feblesa, de dolor, de vulnerabilitat i necessitem que algú passi i ens podem convertir després en un que passa pel camí i no viu la indiferència. Aquest sacerdot que anava al temple. I entonces, per què? Perquè som els protectors i els grans defensors de la religió. Anem al temple, el més important. La religió del compliment, del cumplimiento, ¿no? Pues anem allà a... ¿no? El creient és el que és capaç de compadir-se, de conmoure's davant del sofriment dels altres, d'acostar-se, de guarir les seves ferides i de portar-lo perquè aquell que sap pugui tenir cura d'aquest també. I podem ser el samarità, però podem ser el sacerdot que va al temple. Jo tinc la gran sort
de que passo pel camí, a lo millor em trobo amb algú i els porto a casa. I tinc les monges que jo dic que són les hospederes, que són les que acullen, i són els voluntaris. I això és el més difícil, perquè el més fàcil a vegades és viure de corazonades. He partat, me compadit i dic que bien que me siento hoy por el bien que he hecho. Però dia sí, dia també, un dia rere un altre, mantenir el compromís i estimar fins a l'extrem, això és molt més difícil. Ser constructors de pau fent la revolució de la bondat i de la tendresa. Si no ens estimen, estimarem. I esperem, quan nosaltres estimem, que es cansin abans de fer el mal que nosaltres de fer el bé. Quins són els reptes que tenim en el nostre territori, en el nostre espai, en la nostra vida? On hem de construir la pau? Quins espais de violència hi ha entre nosaltres? Nosaltres ens poden manipular molt de fora si vivim en la superfície. Però si som persones que vivim des de dintre, amb capacitat contemplativa, el contemplatiu és que viu amb els ulls oberts, i els creients serien els que vivim amb els ulls oberts, contemplant l'Evangeli i intentar contemplar la realitat com la contemplaria Jesús, que es va tornar intolerant. Jesús es va tornar intolerant? Sí, es va tornar intolerant davant del sofriment que podia ser evitat. I es va tornar intolerant davant dels fariseus que havien convertit el temple en una cova de lladres. I els va treure a fuetades del temple perquè havien convertit el temple i els havien enganyat. I per què s'han cuidat les esglésies? Perquè a vegades s'han convertit l'església en una cova de lladres i hem perdut la credibilitat. Però també hem de reconèixer que dintre d'aquesta església hi ha moltíssima gent que s'està deixant la pell. Hi ha moltíssims testimonis que ho deixen tot per estar al costat dels altres. Hi ha moltíssims creients com vosaltres que esteu inquiets i que veniu a escoltar una monja per preguntar-vos com podeu fer la revolució de la bondat des del vostre lloc. No tot és tan bon i tan dolent com us ho expliquen. Jo crec que l'important és que ens permetem a nosaltres mateixos tenir cada dia aquests espais de silenci, de pregària, de contemplació, de camí de retorn al propi cor, perquè pugui ressonar tot això de bondat, de bo, que hem après, que hem escoltat, que hem sentit, que hem viscut, per poder-lo canalitzar i tornar-lo als altres que estan en el nostre entorn. No és suficient dir que malament està el món i que tenim uns sombats que són els que estan manant en tot el món i que quan va ser la pandèmia, primer va ser la crisi del 2008, us recordeu, no? Després de la crisi del 2008, quan va començar aquesta crisi en la que molta gent deien que es vivia per sobre de les possibilitats que hi havia i la gent estava hipotecada i van començar després, la gent va començar a perdre la feina, el tema de la bombolla immobiliària, el tema dels desnonaments, el tema de la gent que perdia la feina, que van començar a ocupar cases, que van començar a viure en els cotxes. Aquesta crisi ens va demostrar, després d'un temps de bonança econòmica, que tots eren vulnerables. I van descobrir que en les nostres famílies, en les nostres escales, i que no només aquells perquè lluitaven pel 0,7% per donar-li als països del tercer món, sinó que el tercer món el teníem aquí entre nosaltres. Que gent de les nostres famílies, del nostre entorn, estava en una situació de vulnerabilitat. Si en aquell moment, molta gent diu, sort que hi havia els serveis socials i les entitats del tercer sector que van salvar tota aquesta gent. No, senyors. Sort que en aquella època, la crisi del 2008-2009, hi havia gent com vosaltres, que és la gent gran, que són els que van aguantar, que ja podien estar gaudint de la jubilació i d'una vida tranquil·la, i són els que van començar a acollir els fills i els nens a casa i que van començar a fer i continueu fent de cangurs i ser sosté de tota la família.
aquesta generació de gent més gran, que és la gent que va viure una fe amb un compromís i que va aprendre a deixar-se la pell pels altres, és la que va mantenir la situació. I quan ja començaven a remuntar una mica econòmicament i socialment aquesta situació, va venir la pandèmia. Una vegada més vam veure la nostra vulnerabilitat. I dèiem, quan sortim d'aquesta situació tots serem més bons, serem més solidaris. I que fàcil que era, o que emocionant que era sortir als balcons i donar un aplaudiment als metges i al personal sanitari que estaven treballant allà. No, era un moment de sortir de l'avorriment que teníem a casa per trobar-nos amb els veïns des del balcó. Clarament era jo perquè sortien a aplaudir. En el moment que van obrir les portes van sortir i ens vam oblidar de tota la gent que s'havia quedat en el camí. I ens vam oblidar de la quantitat d'avis que van marxar sense que ningú es pogués acomiadar d'ells. I el cert és que hi havia molt voluntariat a tot arreu i es va perdre un gran actiu de voluntariat perquè els avis van marxar i eren el gran potencial i la gran riquesa que teníem en voluntariat i en gent que estava compromesa. I ens vam adonar, en lloc d'haver sortit més solidaris, més compromesos, que a vivir que són tot dies i que cadascú pugui vetllar per lo seu. I quan ja semblava que estaven sortint d'aquesta situació i que la pandèmia ja era tal i que el virus no sé què i que ja comencem a estar una mica més bé, ens passa una cosa que pensaven que no ens passaria, que tindrien tantes guerres i com les tenim tan a prop. O quan parlaven de la Segona Guerra Mundial o de la Guerra Civil Espanyola, pensàveu que podíem tornar a tenir una guerra? Pensaven que tornaríem a vivir això? Aquest relat que havíem escoltat a les persones grans que havien estat en unes guerres, pensaven que això podria ser? Però sembla que no hem après. I en aquest moment en Europa tenim una guerra. I en el món tenim moltes guerres, però en Europa tenim una guerra. I jo quan anava a Ucraïna, conduint ambulàncies o cotxes amb els voluntaris, sortíem per la Junquera, no passava nada, però quan sorties de França entraves en Alemanya i en Alemanya a Polònia, solo tornaves a tenir un control de frontera quan entraves fora de la Unió Europea, a Ucraïna. Des del mes de setembre, quan anem camí a Ucraïna, al sortir de França i entrar en Alemanya hi ha control de frontera. I al sortir d'Alemanya i entrar en Polònia hi ha control de frontera. I els preguntes per què i diuen perquè estem vivint una situació prebèl·lica, perquè tenim una guerra en Europa, perquè els nostres joves comencen a alistar-se per anar a la guerra. No, això no ens tocarà a nosaltres. No, s'ha parlat d'un procés de pau i que possiblement tenien que enviar tots els països de la OTAN els seus soldats a garantir una pau d'un boig que no ha respectat un alta al foc d'una setmana. I nosaltres sortim d'allà, però ells no tenen llibertat per sortir. La guerra és la desgràcia de la humanitat. A la guerra tots perdem. Tots perdem, perd la humanitat. Només un guanya, deia el papa francès, el que fabrica les armes i el que s'enriqueix a la venda de les armes. I tenim molt a prop nostre. Aquests dies publicaven més de 2 milions de morts en aquesta guerra. Però vigilem, més de 2 milions de morts en aquesta Europa, que els morts que s'estan comptant són els que cobraven, que són els militars que van anar al front, els que van morir en la primera línia. No estan comptabilitzats tots els pobles i ciutats i regions que han estat arrasades. Per tant, aquest número segurament el podem duplicar. I per què estic dient això? Perquè tinguem por, que tenim una... No. Primer, que donem gràcies pel que tenim. Són molt afortunats. Segon, que treballem per la pau al quilòmetre zero. Que tornem a llegir l'Evangeli des d'aquesta perspectiva. Que el missatge d'estimar-vos els uns als altres té tota la vigència. Que necessitem ser pan partit i repartit perquè el món tingui vida. Que és necessari que anem pel món amb els ulls oberts contemplant què és el que ens envolta, per compadir-nos, dir-nos de la gent, però també perquè els altres puguin ajudar-nos i ajudar-nos a viure amb dignitat. I avui la bondat sembla que està a la baixa, però és l'únic que pot canviar la dinàmica d'aquest món. Quan van fer president a Donald Trump,
Putin va dir una cosa que és l'única veritat que l'he sentit dir. L'única veritat que el vaig sentir dir a Putin. Putin va dir, sí, están todos nerviosos porque han hecho presidente a Donald Trump y tienen miedo. Porque tiene su discurso. Dentro de 4 días, todos los gobiernos van a estar como el perro que mueve la cola ante su amo. ¿Y què és el que ha passat? Què sé jo? No tenim nassos per plantar-nos a aquell que diu que es mereix el Premi Nobel de la Pau perquè ha detingut no sé quantes guerres quan cada dia està encenent un nou foc. I que té poder per parar les guerres, té poder per parar les guerres. Però tenen interessos comuns amb els altres i s'estan repartint un pastís. Però jo no he vingut a parlar de jo, he vingut a parlar de quins són els nostres interessos i en qui podem fer xarxa per contrarrestar aquesta ola de violència, de terror. Una noia metgessa de 27 anys, Alina, que havia estat empresonada durant 6 mesos en Azostal, em deia, són capaços de lo millor i de lo pitjor. Les vejacions que nosaltres hem patit estan empresonats i el mal que ens feien cada dia, això no es pot explicar. Escollim, tenim 2 camins. Podem ser protagonistes de fer tot el bé que som capaços de fer o tot el mal que som capaços també de fer. Escollim el camí de fer-nos el bé mútuament, d'estimar-nos. I estimar significa tenir paciència, esperar, no desesperar, però significa fonamentalment contemplar la història, deixar que això impacte en el nostre cor, compartir això que ens preocupa amb els altres i preguntar-nos junts què podem fer per millorar aquesta situació, què podem fer per solucionar la situació de la nostra escala on tothom s'insulta i tothom crida, i què podem fer per solucionar la situació que estem vivint amb els cunyats que no els suportem, i què podem fer per solucionar aquestes són les guerres que nosaltres tenim. Deixem-me que digui, no tenim perdó si no som capaços de fer-ho d'aquesta manera. Si no som capaços de fer-ho amb els que estimem o que haurien de ser amables, perquè és molt fàcil dir, pues jo ajudo i estimo els que estan molt lluny, no? El gran repte és viure la gran revolució enmig de la violència, de la pobresa, de la vulnerabilitat, veure quins són els recursos que nosaltres tenim. I tots els que estem aquí som uns privilegiats. Tots tenim segurament una càrrega pesada. Tenim problemes familiars, tenim situacions que no entenem, un fill que ha perdut la feina, un altre que té una malaltia mental, un altre que està... Tots tenim problemes. Com podem fer per no ser nosaltres una càrrega pels altres i què podem fer per alleugerir el sofriment i el pes que tenen els altres? És clar que ens hem de preocupar perquè hi ha guerres en el món, però que això ens serveix per tenir un mirall i per preguntar-nos davant d'aquest món, en el quilòmetre zero, què és el que puc fer com a creient per construir i per fer aquesta contrarrevolució que és la de la bondat, la de la tendresa, la del servei, la de l'escolta, la de la contemplació. Jo us proposo que us dediqueu i que us permeteu cada dia poder tenir uns minuts per dedicar a la pregària, al silenci, a preguntar-nos amb tot això que se'ns ha donat, aquests talents i aquests dons que se'ns ha donat, què és el que estem fent? Hem amagat perquè hem tingut por o som capaços de negociar amb això que tenim per veure el que deia la Madre Teresa de Calcuta, que ningú que s'acosti a nosaltres marxi sense haver-se trobat una mica millor. Y la Mafalda, otra argentina, decía, ves por la mañana sonriendo y verás cómo desontonas por la vida. Com va la gent? Pues, possiblement hem d'anar somrient, hem de fer aquesta revolució de la sonrisa o del somriure enmig d'una societat en la que tots estem enfadats. Fer un exercici de pujar un tren, bueno, en Renfe tenim motius per anar a casa. Fem l'exercici de pujar un transport públic i mirar les cares de la gent. Mirem les cares de la gent. Mirem com va
preocupa la gent, ensimismats, preocupats cadascú en el seu món, mirem com estem. Aquella dona que estava encorbada i que Jesús la posa dreta, no? Com podem ajudar que la gent es posi dreta, es posin drets, que la gent vagi per la vida amb dignitat? I com podem alliberar els que estan al costat nostre i som cecs perquè no ens adonem que estan patint i que tenen problemes? Possiblement la nostra gran batalla a guanyar seria aquesta. No ens toca a nosaltres de tenir la mà assassina ni de Putin, ni de Trump, ni de Netanyahu, ni de tenir tantes guerres. Sí ens toca a nosaltres no ser l'arma assassina que amb la indiferència possiblement no és capaç de crear ponts de diàleg per reconstruir o per cosir amb la bondat les relacions del que tenim en el nostre entorn. La gran invitació avui és ser constructor de pau en un món que pateix moltes guerres, que pateix molta violència, però que jo estic convençuda que l'amor és molt més fort que l'odi, que la violència, que l'esperit del mal, de fer-nos el mal els uns als altres, i que nosaltres tenim un únic manament. Un únic manament ens ha deixat Jesús. Un únic manament que hauria de ser el manament de tota la humanitat, creients i no creients. Estimeu-vos els uns als altres. I si diem que som cristians i que tenim una religió, deixeu-me que us digui, l'única religió vàlida és la que predica l'amor que es fa servei. I la que parla poc i serveix molt. I els cristians, si no servim, no servim per res. Moltes gràcies. Bé, agrair-vos a tots la presència. No us ha dit res. Ara marxa cap a Manresa, demà a les 6 agafa el cotxe i se'n va a buscar una ambulància a Sòria. Vull dir que al final han posat unes caixetes. Càritas Parroquial li donarà uns diners perquè els faci servir per allò que necessiten i si voleu col·laborar amb nosaltres, doncs també. Al final han posat unes caixetes i de llonces i d'aixonces. Un petit detall, ja que Santa Teresita de Lisieux ha dit una frase que deia Santa Teresina: la meva clausura és el grup. Perquè la nostra clausura també sigui. I ja no hi ha res més, ja podem marxar. Es lo que necesitaba, ahora que me recordin. El Papa francès em va regalar dues coses. Jo soc molt poc devota, però vaig heredar del Papa francès dos devocions, el San José Dormido i el Santa Teresita. Per tant, tengo a Santa Teresita a la meva habitació i al San José Dormido, al que li vaig posar papers a San José sota l'almohada i li vaig demanant coses. Fa un mes vaig dir que volia fer un corredor humanitari, que volia enviar 5 ambulàncies. Estem per la número 14, jo crec que arribarem a la número 15. Per tant, Santa Teresita, que deia que volia passar la seva vida en el cel fent el bé a la terra, doncs jo li demano ambulàncies i el dia 20 de febrer marxo amb 30 voluntaris a portar ambulàncies a Ucraïna. Per tant, el que recollir, el que em donarà ell, serà per aquest corredor humanitari. Així que moltes gràcies i pregueu també per això. Recordeu-vos, els que anem allà, que som uns privilegiats de poder anar. Perquè estem vius i perquè no patim una guerra i perquè podem portar allà i dir-les que els estimem i que els esperem i que continuarem fins que arribi la pau. Moltes gràcies.